des de Més Ciutat creiem en la necessitat de fer esta acció, sobretot per la confiança tant que de posar a l'abast els fons de l'hemeroteca de la nostra ciutat, sobretot per retornar la confiança que les alcoianes, alcoians, empresaris, associacions, el mateix Ajuntament ens dona contínuament en l'apoyo diari als nostres mitjans. Per això, des del Consell d'Administració i en representació de tota la gent que integra aquest meravellós projecte que Alcoi tinga un periòdic de paper en aquests dies, no va haver cap de dubte d'agarrar aquesta acció de cedir tota l'hemeroteca a Vivia. Bon dia a tots i dir-vos que a partir del proper dilluns s'iniciarà el bolcat en el portal de Patrimoni Documental d'Alcoi, Vivia, de les edicions del nostre ciutat corresponents al període de 2013 a 2023, els 10 primers anys de vida del nostre ciutat. És una tasca que es farà progressivament, que s'anirà realitzant setmanalment i que estarà completada el més prompte possible, però sent conscients que és un treball laboriós perquè s'ha de fer una xicoteta fitxeta de cada una de les edicions, col·locar la portadeta i tot això requereix el seu temps, però a partir d'aquest dilluns, una volta s'ha tancat ja l'acord i s'ha fet, començarà a incorporar-se. És un treball que corre a càrrec del personal tècnic de l'Arxiu Municipal. En principi van ser les edicions ordinàries de la nostra ciutat, les edicions de dimarts i de dissabte del període 2013-2019 i després la setmanal que ara tenim, perquè després de la pandèmia vam reduir les edicions i estem en una en aquests moments. Es té la intenció i la voluntat d'incorporar més endavant tots els especials. Sabeu que la nostra ciutat, a part de l'edició ordinària, té la nostra festa, el nostre Nadal, una sèrie de gratuïts, una sèrie d'especials que poquet a poquet van a donar-se o cedir-se tots les edicions perquè vagin pujant. En concret, de les edicions ordinàries són 853 les que s'han fet fins al dia 30 de desembre del 2023. Són al voltant de 30.000 pàgines del dia a dia, d'una història recent del poble, que a partir d'ara estarà a disposició de tots aquells que vulguin del poble i també dels pobles de la comarca, perquè, com sabeu, som un periòdic d'àmbit comarcal, informació de l'Alcoià Comtat i la Foia de Castalla. Aquestes més de 800 edicions són l'actualitat d'un periòdic que reflecteix a través de la seva informació, a través de reportatges, entrevistes i també de la publicitat, que també aporta informació del que es fa i sobretot de les empreses, de l'economia i de com està la pròpia ciutat. En definitiva, els mitjans de comunicació, en aquest cas el nostre, és el reflex, és un espill de lo que passa, és el pàlpit de la ciutat i de l'estat d'un poble. Per què això? És fruit d'un acord entre l'Ajuntament d'Alcoi i l'empresa editora de ciutat, del nostre ciutat, i l'empresa és Més Ciutat S.A. I en definitiva entre l'Arxiu Municipal i el nostre. L'acord contempla, com deia abans, la cessió dels arxius editorials en un format de PDF perquè sigui possible la seva incorporació a través del portal web de Vivia. Les edicions es podran visionar, que no descarregar, com ocorre en la resta de publicacions que té incorporades el Vivia en la seva web.
i estan emmarcades dins del desè aniversari del nostre ciutat. Va ser una de les propostes que quan es va plantejar celebrar aquests 10 anys d'existència del nostre, vam dir que era bon moment el poder incorporar. Per què? Perquè en realitat n'hi havia molta gent que estava demanant-no ja. 10 anys ja és un buit important. Els últims que n'hi havien incorporats eren les edicions de Ciudad de Alcoi, que acabaven el 30 d'abril del 2013, i per tant hi havia una sèrie de gent, historiadors, curiosos, lectors, persones que treballen i que tenen gust per veure què ha passat, que necessitaven tindre aquesta informació. Per què? Perquè un periòdic és una font documental important per a historiadors, com dia, investigadors, per a escriptors que busquen informació, dades, i per a l'edició d'un llibre, que moltes voltes qualsevol dada que apareix en el periòdic acaba incorporant-se a qualsevol edició que es faci. I la importància d'estar allí jo crec que ho testifica el mateix portal Vivia, que amb la incorporació ens donarà també molta visibilitat al nostre. I dic això perquè l'any passat, el 2023, el portal Vivia va superar el 1.000.000 de consultes anuals, segons una recent informació que el Departament de Comunicació d'aquest Ajuntament ens va fer conèixer a tots. I ho va constatar el mateix Josep Lluís Santoja, que és el director de l'arxiu, en una conferència que va realitzar recentment, també en un acte del 10 aniversari del nostre, i que deia que la premsa d'Alcoi és una història fascinant, i ens donava a conèixer que Alcoi disposa d'una de les millors hemeroteques a nivell nacional, que per la quantitat d'exemplars que té. Són al voltant de 10.000 exemplars que té catalogats i al voltant de 400.000 pàgines, la qual cosa hi podem trobar absolutament de tot. I per acabar, per a nosaltres és una gran satisfacció el que a partir d'ara la publicació vagi a estar disponible en el portal de Patrimoni Documental d'Alcoi Vivia, que també es podrà enllaçar a través de la nostra web per a que per un costat o per l'altre aquells que estiguen interessats en veure aquesta col·lecció dels 10 anys puguen accedir a ella, i esperem, per supost, seguir donant molta garra, escrivint moltes pàgines dia a dia que passen a ser història amb el pas dels temps, i que Vivia i tots vosaltres pugueu disfrutar d'aquesta informació. Una coseta. També estem en tràmits anem a demanar que ens autoritzen que estiga també el nostre periòdic, que va ser el periòdic de transició entre el tancament de Ciutat i l'apertura de la nostra ciutat. D'això també anem a encarregar-se, a demanar els permisos corresponents i que puguen incorporar-se també a Vivia. L'empresa editora era una altra? Era una altra que no era la mateixa en aquest temps. I així estarà completa tota la història de lo que és la premsa viva en Alcoi. Bé, bon dia. Permetiu-me que les meves primeres paraules siguin per a traslladar el condol del poble d'Alcoi per el terrible incendi que es va produir ahir a València. Tots crec que van seguir les imatges del que estava ocorrent i que ha costat la vida a 4 persones, molts ferits i a hores d'ara crec que, si no m'equivoque, 14 persones desaparegudes. Esperem que puguen ser localitzades sanes i salves i que aquesta terrible tragèdia no causi més víctimes mortals. Com sabeu, l'Ajuntament d'Alcoi s'ha adherit a la declaració dels 3 dies de luto que ha decretat el president de la Generalitat Valenciana, i hem suspès durant aquests 3 dies totes les activitats municipals o activitats públiques que estaven previstes, com per exemple la festa del Corredor Amateur, que anava a celebrar-se esta vesprada, i també Ponts d'Igualtat, que demà celebrava l'entrega de premis, també s'ha sumat al
a este luto oficial i també ha suspès la seva activitat i ara estaven dient que segurament tota l'activitat esportiva tant per la federació com els jocs escolars també va suspendre. I dit això, i entrant ja en la matèria que ens porta avui així, primer que res agrair al nostre la generositat d'aportar a Vivia totes les edicions d'estos 10 anys, com comentàvem, més de 800 edicions que estaran accessibles, que es podran consultar per part de tots els usuaris. I vull agrair-ho perquè era una demanda que teníem per part dels estudiosos, per part dels usuaris de Vivia que volíem poder consultar el nostre. Tots sabem la importància que té el nostre a la nostra ciutat com a relator de tot allò que passa a Alcoi i a les nostres comarques, i com a través del nostre pots anar coneixent la història d'allò que ocorreix a la nostra ciutat. I tenint aquest luxe que té Alcoi, que tindre la premsa local i tenint una ferramenta tan important com és Vivia, era evident que devien de casar aquests dos patrimonis que tenim a la nostra ciutat per a poder oferir-ho no només a Alcoi i a la comarca, sinó a tot el món. Sabeu que, com comentava Luis, l'any passat Vivia va superar el milió de consultes de tots els indrets d'Espanya, també de l'estranger, i que per tant Vivia l'oportunitat que té és que s'obri a tot el món, no n'hi ha cap limitació, no n'hi ha cap impediment per a que qualsevol persona de qualsevol indret del món pugui consultar-ho. Nosaltres sabem que és una ferramenta molt potent per als investigadors, per als estudiosos, per als ciutadans en general, que comentava Josep Luis Santonja, que és l'ideòleg d'esta ferramenta. No n'hi ha cap altre ajuntament que coneguem a Espanya que ho hagi fet, i sabem que això també és un valor afegit a la nostra ciutat. Primer, pel gran arxiu que tenim, per tot el contingut, que és moltíssim, que tenim, i segon, per aquesta ferramenta que ens permet oferir-la a tot el món d'una manera fàcil, d'una manera molt accessible. I ara aquesta ferramenta s'enriqueix amb aquesta aportació del nostre, que a partir d'ara podran consultar-se aquests 10 anys d'història del nostre i d'història d'Alcoi i de les nostres comarques.